Mira, posa els cigrons al foc. Ai, que pesada que és. Això ja s'està, això de l'Skype, de lo de la càmera de la tele. Ai, mira, n'estar escoltant. Em presentaré. Soc la tieta Teresa. Soc la tieta de l'Albert Magret. Sí, home, aquest que surt per la televisió. Aquest que surt fent el programa del Toni Rovira i tot això. Està com una cabra. Jo sóc la seva tieta i estic farta perquè em fiqui tancada tot el dia cosint els seus trajes. Mira, ara estic aprofitant que estic fent una miqueta de punt de mitja, perquè s'han anat, que és pesat, tot el dia fent la Sara Montiel. Nena, me decía loco de pasión. Jo també me'n recordo de quan era jove, no? M'hagués agradat ser artista, si no, no, però ara jo ja soc massa gran, soc massa vella, em fan mal les cames i no d'això. I mira, em conformo de fer-li els trajes perquè m'hi he dit, per un ratet que ha de sortir, i sempre m'està, fes-me això, fes-me allò. I ara, doncs mira, hem jugat una mica de la televisió, dic des de luego, escolta, això del Salvament, jo no, és que no m'agrada parlar malament de la gent, però escolta, això del Salvament, això de l'Aramis Fuster, on va aquella dona? Però s'hi ha acabat a la indigència, pobra dona. Tot això és un rotllo, és mentira perquè després se pinta i és tot mentira. Ho fa per cobrar-lo de la tele. Sí, després m'agrada molt aquest de l'Hable con ella. Em sembla que ho fan avui, a l'Hable con ella, allò que hi ha de la Soledat. Ai, és una carca, a la Soledat aquella, León de Salazar. I després tota aquesta merda de la Campos. A mi no m'agrada gens, perquè aquestes estan forrades de calés i ho fan per treure més calés. Ai, sí, ja vaig. Bueno, avui ens hem conegut. Fins una altra. Adéu.